Més del 20% de la població de Gandia és gent gran. Sabem quines són les principals malalties que pateix aquest col·lectiu? De tot això i molt més, es parlem avui en el programa de En Bones Mans. Segons les dades de l'Institut Nacional d'Estadística, el 20% de la població de la Comunitat Valenciana té més de 65 anys, un envelliment de la població que va, a més, per la baixa natalitat. Esta situació fa que ens replantegem la necessitat de prestar una atenció especial a les nostres persones majors. En Bones Mans ens volem centrar avui en la seva salut, per això contem amb la col·laboració de Pablo Villalba, metge del Centre de Salut de Corea. Cuando hablamos de que una persona es de mayor es en el momento en el que comienza la vejez. Para esto hay que entender un poco lo que significa el proceso de envejecimiento, que se trata de una etapa del ciclo vital. Y normalmente diferentes autores la han establecido alrededor de los 60 o los 65 años. Si es verdad que esto está cambiando en los últimos años, dado el aumento de la longevidad de la población y la mejor calidad de vida con la que se llega. Por darte algunos datos, según la OMS, para el año 2050, alrededor del 20% de la población mundial estará por encima de los 60 años. Y datos del CSIC en España dicen que ya a día de hoy más del 20% de la población es mayor de 65 años. El envejecimiento es un proceso en el cual se produce un declive en la eficiencia y la eficacia de todos los procesos biológicos. Y esto pues conduce a una disminución de las capacidades tanto físicas como mentales, lo cual nos hace más vulnerables ante las enfermedades crónicas y agudas. No se trata de un proceso lineal y además no se trata solamente de un proceso biológico, sino que está influido por factores socioculturales y otros tipos de factores. Con respecto a si se confunde a veces el envejecimiento con una enfermedad, pues sí que es verdad que a nivel de experiencia personal, yo trabajo como médico en un centro de atención primaria y muchas veces los pacientes consultan por cosas que les afectan, que les molestan, y dentro de un proceso normal de envejecimiento a veces se producen los problemas de osteoartrosis que provocan dolor o otro tipo de problemas que son molestos y que entran dentro de un proceso normal de envejecimiento. Que algunas de las variaciones interpersonales dentro del envejecimiento tienen que ver con factores genéticos, también con los hábitos, pero me gustaría destacar que hoy en día se habla sobre todo de cómo el entorno físico y social influye en el envejecimiento. También hay otros factores como son la etnia, como son factores socioeconómicos que influyen en cómo va a ser nuestro proceso de envejecimiento en los años de mortalidad y en los años con buena calidad de vida. Por ponerte un ejemplo, una persona que tiene dificultades de movilidad, si tiene una vivienda adaptada y unos lugares públicos adaptados en los que pueda seguir moviéndose, pues va a mejorar mucho su funcionalidad. Al igual que una persona que tiene problemas de deglución y se le hace un plan nutricional adaptado, pues va a vivir muchos más años que una persona que no tiene acceso a este tipo de medidas. La adquisición de hábitos saludables, como son una dieta adecuada, realizar ejercicio físico de forma regular, evitar tóxicos como el tabaco y el alcohol, está demostrado que va a aumentar tanto nuestra calidad de vida como los años que vamos a vivir. Sí que es verdad que me gustaría volver a destacar que esto depende un poco del entorno en el que hemos crecido y de las oportunidades y las posibilidades que hemos tenido. De las enfermedades que vemos más comunes en este grupo de edad, cabría destacar en primer lugar aquellas que constituyen un riesgo para la vida, como son las enfermedades cardiovasculares o los tumores malignos. Pero además hay muchas enfermedades muy comunes como son la pérdida de audición, la pérdida de visión, las enfermedades pulmonares crónicas, la diabetes, la osteoporosis, la osteoartritis y los problemas y los dolores de columna. Además, en la vejez se llega a una serie de estados de salud complejos que llamamos síndromes geriátricos, que tienen diferentes causas pero a los que se suele llegar por diferentes causas. Estos son la inmovilidad, es decir, la dificultad para desplazarse, el síndrome de caídas, es decir, que se producen más caídas y esto aún provoca más incapacidad, el deterioro cognitivo y la incontinencia urinaria. Todos estos procesos o síndromes geriátricos lo que van a hacer es que la persona vaya perdiendo calidad de vida y vaya perdiendo capacidad funcional. Además, sí que me gustaría hablar también del concepto de fragilidad del anciano. Es un concepto que habla de,
de un poco de la pérdida progresiva de funcionalidad. Desde el Departamento de Salud de Gandía se está haciendo mucho hincapié en detectar de forma precoz personas frágiles. Se está haciendo por parte de los enfermeros familiares y comunitarios una serie de test y una serie de test para detectar a estas personas frágiles y así poder realizar intervenciones tanto nutricionales como recomendaciones de ejercicio físico como también farmacológicas a este tipo de personas. Bueno, el problema de la soledad no deseada es algo que se ha estudiado mucho en los últimos años y que ha aumentado de forma progresiva. Bajo mi punto de vista, sobre todo en las ciudades más que en los pueblos, donde se mantiene normalmente una red familiar y de vecindario y comunitaria más firme. Sí es verdad que, bueno, yo personalmente sí que he notado el cambio, anteriormente trabajando en Oliva, ahora trabajar en Gandía, que es una ciudad un poquito más grande, sí que he notado el cambio de que encuentro más personas con este tipo de problemas. Suele afectar más a las mujeres y a personas con nivel socioeconómico bajo. Y creo que la respuesta ante esto deben ser políticas públicas, porque al final es un problema que es de todos y no creo que vaya a solucionarse únicamente viendo a las personas del entorno, sino que debe abordarse de una manera más multidisciplinar. Però l'atenció a les persones grans no es fa únicament en els centres sanitaris. A la nostra ciutat comptem amb una àmplia programació d'activitats dedicades a este col·lectiu, en especial en els centres socials. Des d'activitats físiques com gimnàsia, musicoteràpia, balls, tallers de memòria, manualitats o xerrades. En bones mans ens van colar en una d'elles la importància d'una bona alimentació per a les persones grans a càrrec de la farmacèutica i nutricionista Àngela Penedès. Àngela Penedès és farmacèutica i nutricionista, és l'encarregada d'aquestes xerrades. Per què és important que la gent gran cuide la seva alimentació? Bueno, pues una bona alimentació és fonamental per a tindre un bon envelliment, no sols per a previndre malalties, sinó també per a tindre una millor composició corporal. I això va fer que puguem previndre algunes patologies. Hi ha alguns certs aliments que han de menjar més o menys les persones majors? Sobretot en persones grans trobem falta de dos nutrients fonamentals, que és la falta de proteïnes i la falta de la ingesta d'aigua. Solen tindre el reflex de la set disminuït i beuen menys. Entonces, diria proteïna i aigua. I trobem algun tipus de problema especial? Per exemple, a molta gent gran hi ha un moment com que deixa de menjar, no? Estan a soles, no es cuiden. Sí, hi ha situacions concretes com són la pèrdua de gana, problemes de masticació, que tot això afecta a la gent gran i també inclús la sarcopènia, que la sarcopènia és la pèrdua de massa muscular i és un indicatiu d'un bon estat nutricional. Per exemple, imagina això, que gent gran que viu a soles moltes vegades ni es cuina, no? O menja molt de dolç. O sigui, com podem fer perquè tinguin aquesta consciència, que han de tindre en compte? Bueno, lo básico es una alimentación que esté enriquida en fruites, verdures y legumes. Hem de intentar evitar todo lo que siguen procesados, menjar rápido y sobre todo dolços. Entonces, una alimentación que esté enriquida en verdures. Verdura en dinar y verdura en sopar. I per a problemes de masticació que has comentat, clar, alguns aliments imagino que no podran menjar. Què fan, triturats o...? En problemes de masticació el que és bàsic és que l'alimentació seguisca una textura homogènia, és a dir, que no tinga diverses textures, que no siga, per exemple, un caldo amb fideus, que siga tot triturat, una dieta triturada o aliments de fàcil masticació, com pugui ser, per exemple, un bollit, així en creïlla, en oli, que siga planet... Doncs té que ser aliments de fàcil masticació i mai juntar dues textures. I per a la pèrdua de massa muscular que has comentat? Pues per a la pèrdua de massa muscular, la sarcopènia, ahí sí que és bàsic i fonamental l'exercici. Mantindre-nos actius, no estar sedentaris, sentats a casa, intentar manejar-nos i també el nutrient de la proteïna. Si el múscul no té proteïna, no pot desenvolupar-se. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, una xerrada molt interessant.
I amb l'augment de la població de la gent gran, no és d'estranyar que es vulga protegir els drets d'aquestes persones que moltes vegades es veuen mal fets per la seva vulnerabilitat. En aquest sentit, a Gandia s'ha creat la Carta dels Drets de les Persones Grans. Per a parlar d'esta Carta dels Drets de les Persones Majors tenim a nosaltres a l'Edu Benahir, responsable del Departament de Polítiques Saludables de Gandia. Bé, realment, esta carta es diu Carta de Gandia per a l'exercici dels drets de les persones amb malalties neurològiques degeneratives i els seus cuidadors. Com sorgeix esta iniciativa? Aquesta iniciativa sorgeix del fet que Gandia és ciutat amigable en les persones majors des de l'any 2018. I també van fer un diagnòstic en el seu moment de quina era la situació de la gent gran a la nostra ciutat i quines necessitats tenia. No? A partir d'aquest diagnòstic es va elaborar un pla que agafa del període 2021 a 2025 d'implementació d'actuacions i de pràctiques i de bones pràctiques per a la gent gran. I aquesta part, unint la part de ciutat saludable, ciutat amigable, es van donar compte, no?, en aquests dos punts, de que a la nostra ciutat teníem 7.200 persones que tenen una malaltia neurodegenerativa, que un 17% són persones en Alzheimer i un 30% són persones en Parkinson i que altres tipus de tipus degeneratiu, de tipus mental, que també sorgeixen i que estan ahí presents. I per tant, que quan aquestes persones estan en aquesta etapa i ja pateixen, no?, una pèrdua cognitiva, necessiten una sèrie de cures i necessiten també que se'ls asseguren els seus drets, no? Perquè de vegades, pues, quan tenim una persona ja que es comença a perdre alguna facultat, la tendència és a llevar-li tots els drets, no?, deixar-li, pues, bueno, pues ja no et deixa la cartilla perquè vagis al banc, per si de cas, llevar-li els drets. I per tant, vam pensar que era necessari donar-li aquesta dignitat, recuperar una miqueta la Carta Universal dels Drets Humans, de que totes les persones tenen que tindre els seus drets reconeguts fins que puguin i fins que ho desitgen. Per tant, això és el primer dret que en aquesta carta replegaven, pues que necessitàvem fer això, donar-li una carta que, d'alguna manera, representar o mostrar quines són aquestes d'aquestes persones, el dret a la dignitat de viure, el dret a poder estar en sa casa sempre que vulgui, sempre que pugui estar, que ell ho decidisga o ella ho decidisga, el dret a poder tindre una atenció com pertoca, el dret a tindre uns recursos que les administracions hem d'elaborar i hem de treballar perquè aquesta persona pugui estar confortable, pugui estar en bona qualitat de vida a la seva casa i, si no, adequar el recurso perquè pugui entrar en un centre o una residència sempre i quan ella ho pugui i tingui les seues capacitats per a poder decidir-ho. Pues tot això, i després el fet de que quan aquestes persones arriben a aquesta etapa també degenerativa, que passa que al final també recau en la família i sobretot en les dones, no, la cura d'elles fins que se pot adequar un recurs. Això fa que tota la família s'estresse, que la mateixa persona també, la mateixa persona malalta o persona major no tinga la cura com pertoca i per tant també pensaven que tenien que donar-li també els drets a aquestes persones que estan també cuidant a les nostres persones majors. No? I sempre jo comento que, clar, si nosaltres, aquella persona que més estimem, que són els nostres pares, el nostre oncle, la nostra tieta, li donem a una persona a cuidar, i com no li donem a aquesta persona també uns drets a que pugui descansar en algun moment, a que tingui un temps de respiro, a que tingui també el seu temps lliure i a que estigui ben remunerada. No? Aquesta persona que va a cuidar el que més estimem, de vegades ens retallem, no? Retallem en recursos per a no pagar com toca o de fer més de les que poden. Per tant, aquesta carta arreplega aquest dret de les persones en què tot moment puguen estar al llarg de tota la seva vida, sempre que puguen tindre, en aquest cas, allò que ells desitgen, que pugui estar solventat i que puguen les administracions donar-li el recurs. I també pues, aquesta carta és una carta valenta, perquè també, pues, d'alguna manera, treu les deficiències que té el nostre sistema i nosaltres com a Ajuntament, el compromís com a Ajuntament de Gandia que agafem d'aquests compromisos que s'han arribat a un acord entre totes les entitats, col·lectius que han fet la carta, de complir aquests compromisos en un temps prudencial.
I, per exemple, com s'aplica Gandia? Quins són aquests compromisos o algun que s'hagi aplicat ja? Bueno, pues en aquest moment, el primer compromís és que aquesta carta, bueno, ahir va passar pel Consell de la gent gran, anirà a plenari, saps? Perquè el que era important és que passi per el plenari de manera que tots els grups polítics, el dia de demà, pues, manera que mani el grup polític, tinguin en compte que aquests drets se tenen que curar. Un altre dels temes molt importants és donar aquests recursos de qualitat, de poder tindre el seu temps lliure, de tindre recursos per a poder gaudir, tindre en aquests moments pues, activitats, o sea, en aquesta de tipus saludable, de tipus que les ajude a retardar els processos de deteriorament cognitiu, pues, tot això en els nostres centres està donant-se. No? Pues, també un compromís molt important que va sortir que d'aquests grups focals que van treballar el tema de millorar seria el transport, els accessos al nostre hospital. Pues, per tant ahir pues, hi ha un compromís ja en aquests moments del govern de millorar. Sabeu que, degut a la situació econòmica que tenia el consistori, pues, hi ha algunes línies que no han pogut solventar-ho, però bueno, està aquest compromís de solventar-ho perquè és una necessitat. Un tema molt important és el que vos comentava, que aquesta persona que pugui tindre els recursos necessaris en cada moment de la seva vida. No? O sigui, tenim pues, el que seria des de l'àrea de benestar social tota una sèrie de recursos molt importants, el menjar a casa, la teleassistència, però bueno, tenim que agilitzar, igual que la llei de dependència, agilitzar que sigui més ràpid la resolució des de com una persona demana dependència el recurs d'un cuidador a casa, d'una cuidadora o el recurs d'una residència, que sigui més ràpidament. Per això pues, estem en aquest moment pues, una nova residència que se farà al final del passeig, en on estem treballant per una altra residència que se pugui fer a la zona de Sant Joió. Per tant, tot això són treballs que estem fent per a complir això. Un altre dels temes molt important que deia en la carta és el que he comentat de intentar que al llarg de tota la vida, pues, a part de poder ells decidir en tot moment, vale, si volen estar en casa o volen anar a residència, que no siguem els fills els que decidim, pues, ja fiquem a la persona en la residència. Vale? O sigui, hem d'intentar, si la persona no vol anar, hem d'intentar pues, buscar recursos per a poder fer-ho. Un tema també molt important són les noves tecnologies, no? Donar-los ferramentes per a que puguin accedir en aquests moments a tot el que seria el tema pues, de bancs, el tema de la tecnologia per a poder parlar amb els seus fills, de tenir en casa també recursos i de poder donar aquesta formació perquè puguin accedir en aquests moments que ha canviat tant i que està canviant la vida, pues, aquests recursos de les noves tecnologies. Després, el que us deia, el poder tindre una de per vida, en aquest cas, els seus entorns que siguin accessibles. ¿Vale? O sea, que per això, en tots aquests grups de treball focals per a decidir que anava a fer-se, pues, hem implementat el Departament d'Urbanisme, de Serveis Urbans, perquè quan planifiquem un espai hem de planificar-lo perquè estigui en accessibilitat. No? I en aquesta línia, pues, i que se tinga en compte la seva veu. No? Aquesta línia, pues, per exemple, hi ha el nou parc, que sabeu que va fer-se al final del passeig de Germanies, la zona Roig de Corella, implementa una zona per a gent jove, implementa un skate també parc, però també incrementa un espai mateix, pues, intergeneracional, en pistes per a jugar a la petanca, en un espai per a poder estar i compartir en la gent jove. Per tant, això, poc a poquet, van ficant-se en les polítiques que anem implementant. No? I bueno, és un dels temes que crec que és més important, ha sigut en tot el món, que tinguem en compte aquest respecte, no? Aquesta part de respectar com se respeten els drets humans, i també hem respectat en aquesta carta el que seria els objectius de desenvolupament sostenible del 2030, que implementa el pues, que diu els entorns saludables, el tema de la igualtat, que ahí està molt en el tema dels cuidadors, està sobretot la igualtat de les dones, perquè en aquest moment, d'alguna manera, quan passem a tenir una persona dependent, se conculca el dret de les dones, que són la majoria de vegades les que cuiden. Per tant, això jo diu, des del 2030, d'incrementar la igualtat, d'incrementar la integritat de la persona en tot moment, pues, són els que objectius, el tema del medi ambient, pues, tots aquests objectius estan dintre d'aquesta carta que ha replegat el parer, no solament va ser en aquest moment el que és la informació, salut pública, atenció primària, el Departament de Benestar Social, el Departament de Sanitat, però després també tots els grups focals, que eren quatre grups, el que seria
primer va ser en els tècnics de diferents departaments de l'Ajuntament. Després van treballar el que seria en professionals que treballen en lo que és en les persones majors, que faran persones que treballen en les residències, en centres de dia. Després van tindre la part de lo que seria col·lectius, mateix que associacions que treballen en les persones, pues Parkinson, Alzheimer, pues el tema de Espurna, totes aquestes associacions que estan treballant en persones de manera, i després també l'opinió de persones que viuen soles, persones majors, de tantes centres de convivència que tenim, que són on tenim una oferta que fem, en els centres barris de Corella, en Corella, en el Grau, ara també en el que seria Marxuquera, l'oferta que tenim lúdica i d'activitats per a la gent gran. Si en este sentit podries recordar un poc, ja que este programa està dedicat a la gent gran, tot aquest abast d'activitats que teniu per a ells. Sí, pues nosaltres en aquest moment, com comentava dir, tenim tres centres oberts, que serien el Grau de Gandia, en Corea, en Roig de Corella. Hem implementat ja també classes per a la gent gran en Marxuquera i també en Santana. I què este treball amb ell? Allí se donen una oferta de més de 31 cursos de diferents activitats, començant per memorització, pues, yoga, pilates, yoguilates, dansa del ventre, dansa valenciana, pintura, socarrat, o sea, tot un ventall molt importantíssim, que també es complementa el que seria el CEAM, que se sabeu que és un centre de la Generalitat Valenciana, que té també aquesta oferta lúdica, però també té l'oferta de les cures en el tema de rehabilitació, recuperació, peluqueria, podologia, que es complementa molt bé en els nostres centres, perquè en els nostres centres, a part d'això, tenim una oferta lúdica de ball els dissabtes i diumenges. Tota aquesta oferta, a part d'això, se complementa en tota una programació que sempre li parlem de salut i benestar a la tardor i a la primavera, depèn de l'època, i en aquestes xerrades que es fan en els centres complementen tota la programació que tenim, que van des de lo que seria l'alimentació saludable, el com previn de la hipertensió, com previn de la diabetes, tota una programació que es complementa a aquestes programacions que tenim, o quan arriba, pues, per exemple, pues, la celebració del Dia d'Estat Mundial del Càncer, el dia del Parkinson, el dia de l'Alzheimer, tot això complementa les activitats que fem durant tot el curs escolar, en este cas, diem curs escolar perquè anem quasi com els alumnes, però és el cursos que tenim de major que acabem ara a finals de maig, principi de juny, i tornem sempre al mes d'octubre. El dimecres 12 d'abril continua el cicle de xerrades Salut i Benestar. En esta ocasió, la farmacèutica i nutricionista Àngela Penedès ens parlarà dels hàbits saludables per al control de la hipertensió i el colesterol. Serà a les 12 hores en el Centre Social dels Marenys de Rafalcai. Igualment, el dimecres 19 d'abril a les 18 hores, en la Casa de Cultura de Gandia, Belén Llorenç i Marianela Fernández de Bolí, graduades en Dietètica i Nutrició Humana, ens parlaran dels desdejunis i berenars saludables en família. Fins així el nostre programa d'avui. Esperem que sempre és bona nota de tots els consells i tots els serveis que tenen al seu abast. Ens trobem d'ací 2 setmanes.